100 anys i amb la millor companyia. Així celebrava dijous passat Maria Tamarit el seu centenari envoltada de tota la família. El seu fill, els 3 nets i el 4 besnet van estar en aquest aniversari tan especial que suposa viure més d'un segle d'història i que l'omplin d'alegria de poder estar amb les persones que més estima. Contenta, molt contenta. Només desitjava això, que vingueren ells, els nets, tots els nets, el fill, els nets i rebesnets. Una família que no podia faltar a l'aniversari més especial. Si complirà i sempre és motiu de celebració, 100 anys encara més. Junta a ells els residents i el personal que la cuida que han volgut que a Maria no li faltara de res. Primer pastís i cançó d'aniversari. Després, esta targeta de felicitació que li han fet els treballadors. I també els rams de flors que li han regalat el seu fill i des de la residència. Un dia d'alegria en què l'únic que a Maria no li feia molta gràcia és que tots veren els números del pastís. Ella no lo lleva bien porque dice que no le gusta que nadie sepa que tiene tanta edad, porque además es que aparenta mucho menos, entonces no le gusta la gente que va a pensar que yo tengo 100 años. Pero bueno, luego le ha agradado mucho porque el que vengan todas sus familias, sus nietos, se ha emocionado y yo creo que al final está contenta. El que no le ha faltat a Maria en este aniversari han estat les fotografies. Avui tots els seus han volgut fotografiar-se amb ella. També els treballadors socials que la cuiden. Tindre a la família una persona amb un segle de vida és un motiu d'orgull per a tots. Especialment il·lusionats i feliços estaven Isab Esprada els nens de Maria. Per a tots ells, veure com la seva iaia complís 100 anys els ompli d'alegria.